Vitàries, és repetidor com a alcalde, vull dir que d'això, i ha fet una aposta claríssima per al tema turístic i li agraeixo moltíssim que vingui de l'altre punt, de la punta de Catalunya, pràcticament el lloc més lluny era impossible, i per tant t'ho agraeixo moltíssim. A més, el Canà, si ho ha estat a les cases, és un lloc que es minxa de pel·lícula. Vale. I per l'altre costat, estava alcalde de Caldetes, també és repetidor, també és de l'alcalde repetidors. L'únic bo de repetir aquest segon. Exacte. També és un municipi que ha apostat claríssimament pel tema turístic, amb el món de l'aigua termal. A més, és el president de les Villes Termals de tot Catalunya. I com que la majoria de vosaltres sou tècnics, i suposo que les preguntes fortes les fotreu als alcaldes, no? Tècnics... Ara aprofiteu, que jugueu un avantatge, vale? Perquè què es pot fer per impulsar encara més el turístic? Dit això, Alfons, quan tu vulguis, endavant. Val. Hola, bon dia a tots i totes. I primer res, moltes gràcies per la vostra invitació. La idea no està connectat. A veure si ho tinc aquí. Ara potser serà millor? Ah, val, doncs, moltes gràcies. Bé, primer que res, que gràcies per la invitació, no, de poder-vos explicar una mica aquesta idea que portàvem d'utilitzar, doncs, en certa manera, un edifici que era patrimonial, que estava en desús i que estava en un estat de deteriorament, que feia necessari, doncs, fer algun tipus d'actuació, i és allò que ens vam plantejar, si feia només un tipus d'actuació perquè no es malmetés el patrimoni, o anar una mica més enllà i mirar d'utilitzar-lo com una eina de dinamització. Llavors, se sent bé, al final? No se sent bé. Mirarem d'apropar més, potser? Igual no m'apropo. Val, perfecte. Llavors, al final vam optar per això, no? Van haver, perquè vam poder agafar-nos a línies de finançament del FEDER i del PUS, i llavors vam optar per aquesta segona línia d'anar més enllà, de rehabilitar-lo i donar-li un ús turístic. Com dèiem, això estem a Alcanar. Alcanar és, deia Josep, no? És el poble més meridional del Principat, el triangle que seria l'Es, Portbou, Alcanar, a la comarca del Montsià, aquesta comarca que sovint s'oblida, si us fixeu, moltes vegades diu més enllà de l'Ebre, però bueno, aquesta expressió no, per a nosaltres no és gaire afortunada, perquè de cop i volta ens mengem tota una comarca de 72.000 persones, en la qual estem, i nosaltres som, ja dic, no? El vèrtex més inferior. Tenim uns 2.600 habitants i seríem el que és la cinquena ciutat de les Terres de l'Ebre, no? Seria Tortosa, Amposta, la Ràpita, i després ja anem quasi junts del Tebre i Alcanar, no? Tenim uns 47 quilòmetres quadrats de terme, és reduït, el que sí que és cert que és molt allargat. Tenim 14 quilòmetres de costa, que això ens dona potencialitats, no? I finalment l'altra peculiaritat és que són polinuclears, no? Tenim tres grans nuclis, no? El nucli d'Alcanar, pròpiament dit, que seria uns 8.500 habitants, la base ja és una base agrícola, sobretot viu de la citricultura, tant del comerç dels cítrics en fresc com del viver, som els principals productors de vivers del món, bé, pràcticament el 80, entre 75 i 80% dels arbres dels tarongers del País Valencià estan nascuts al Canà, no? Tenim després el nucli de les cases. En les cases, doncs, ja és la pesca tradicional, és la gastronomia, allà, doncs, hi ha tot un seguit de restaurants ja reconeguts per la gastronomia, i després, bueno, l'activitat turística. I després, finalment, tindríem el que és el Canà Platja, que sobretot el Canà Platja, doncs, és un agregat d'urbanitzacions que potser tenen, doncs, una baixa estructuració i que sobretot allà el que hi ha és molta segona residència. I este bàsicament seria, per dir-ho manera, la tipologia del municipi, no? Qui veu el municipi d'Alcanà, la ciutat que es veu al fons ja seria Vinaròs, que és ja és fons, perdó, sí. No se sent. Està projectat. Ah, perdó. Vas estar explicant molt bé, molt fàcil. Caramba, però... jo estava convençut. No, per això la gent et mirava tu, sí. No perquè siguis més guapo que la pantalla, no. M'estranyava. Ara estan mirant de solucionar això. Continuem, esperem o... Home, jo crec que és bo que es pugués veure, no? A veure si ho podem veure, no? Esperem un... Sí, però esperem un solet. Sí, de totes maneres, sí. Parla del Canà. Sí, bueno. També, sí, bueno. No? Qui ha estat d'aquí al Canà? No, tens bastant... Sí, sí, de veritat,
Jordi, tu què recordes del camp? Sí, sí, es menja bé, no? Aixaca, eh? Les cases del Canar. No, es menja molt bé, i aquesta és una cuina que no és una cuina elaborada, sinó que el secret és una mica la qualitat de la matèria primera, perquè no és... Però com ha dit, després de Lleida, eh? Jo aquí fent el que és el que, eh? Mira, ara ja tenim el Canar a la vista. Bueno, doncs estàvem dient una mica la descripció del nucli. Este seria el nucli, el Canar, que estem uns 2,5 km. Perdó? Va, perfecte, gràcies. Estem uns 2 quilòmetres, el nucli del Canar està a uns dos quilòmetres i mig de, a l'interior. El municipi que és bo al fons seria, és Vinaròs, ja és País Valencià, capital del Baix Maestrat, i si veu a meitat camí aquests hivernacles, això ja és País Valencià. O sigui, el riu Sénia, que és el que separa Catalunya del País Valencià, està una mica més aquí del Canar. Per tant, vull dir, veu una mica que estem ja al vèrtex, ja tocant al País Valencià. Les cases del Canar, com podeu veure, és un nucli de voltant d'uns 1.000 habitants. Aquí està el port, no? Que és la banda d'aquí, de la vostra dreta, sí, és la banda Port Pesquer, i la dreta és un petit port esportiu que hi ha. No? I després, doncs, bueno, les dades aparentment del Canar no són les pitjors, tenim una taxa d'atur aparent del 8,2%, tot i que sí que ha hagut, doncs, un empobriment important de la població, o sigui, la renda agrària, que és la renda que explica gran part de la nostra riquesa, ha caigut en picat, i per tant, encara que l'atur s'hagi mantingut, precisament perquè l'atur en gran part ho explica l'ocupació agrària, doncs és una davallada important, no? I en definitiva, el que tenim és, doncs, una base agrària molt significativa. Aquesta excessiva especialització agrària fa que tinguem una economia fràgil i que, per tant, la nostra economia se sustenta sobre unes bases molt febles degut, doncs, a això, no? A l'excessiu pes del sector primari. No? I després també l'altre aspecte és que hi ha una agricultura també a temps parcial important. És a dir, molta gent treballa a pagès full time, hi ha molta que... per la culpa de la fragmentació de les terres ha anat fent altres activitats que ho compaginen a la terra, i això també fa que dificulte, doncs, que en l'explotació agrària, doncs, pugui tenir nivells de renda o més de productivitat o d'inversió adequades, no? En la qual a poc a poc se va abandonant o va perdent la renda, no? I això en definitiva fa que la necessitat de diversificar la nostra base, d'estimular aquests excedents d'ocupació cap a d'altres sectors, que serien o bé la indústria o bé els serveis i turisme, que és el principal, no? En el tema de indústria, doncs, també és una situació delicada. Devem tindre en aquest moment uns 300 llocs de treball industrial. Tenim en aquest moment un moment delicat perquè la principal empresa industrial de la zona i del nostre municipi, que és una fàbrica cementera, està en un ERO i està a punt de tancar. De 270 treballadors, parlen de que se quedaran només en 17, en el qual serà greu, i això encara implicarà una davallada més important entre els llocs de treball industrials d'Alcanar i de Sant Carlos de Ràpita. Perdrem de cop el 40% dels llocs industrials, no? Qual això serà una davallada important, no? I per tant, l'altre recurs que ens queda seria mirar de fer l'aposta pel turisme, no? Que és l'altre element, no? L'element industrial, que aquí estem treballant, no? Per aquesta situació de crisi és delicat, i l'altre és el sector turístic, no? Aquí hem de dir que no, el Canar no ens hem desenvolupat, és que ho coneixeu i ho veu, no ens hem desenvolupat turísticament, portem retras en la implementació del turisme respecte als dos municipis veïns, no? De Vinaròs per un cantó
i Sant Carles de la Ràpita per l'altra, la qual això pues, comporta coses bones i també coses dones. No? I llavors a nivell municipal ens vam plantejar cap allà l'any 2008 pues, fer un pla de dinamització turística. Allí també ens va pegar un cop de mà Josep i la idea pues, una mica era aquesta, no? Era pues, mirar de fer un pla, que sistematitzés les iniciatives, que poguéssim treballar junts en el sector privat, en tota la gent de la restauració, etcètera, etcètera, i mira, pues, crear ocupació, crear renda i a partir d'aquí pues, marcar-nos altres fites, no? D'augmentar pues, el número d'establiments, de crear producte que a base de rutes, etcètera, etcètera. No? I per tant, això ha sigut el que hem anat treballant. Una mica la situació nostra és aquesta. Pues, hi ha una oficina de turisme que ja està feta des de l'any 1986 i tenim al municipi pues, 39 restaurants, este hotel i les dues pensions, que són unes 162 places. Tenim els tres càmpings, que són unes 1.500 places i finalment hi ha 4 allotjaments rurals en 46 places, no? I després pues, hi ha són molt de turisme de segona residència i per tant apartaments de lloguer, no? En quant als recursos, pues, tenim recursos de les platges, aquí podeu veure imatges de les platges, tenim recursos sobretot de cultura, doncs, en els dos jaciments ibers, tenim un centre d'interpretació de la cultura dels ibers, aspectes patrimonials de la Guerra Civil, etcètera, etcètera. Tenim natura, tenim gastronomia, tenim itineraris, celebracions, etcètera, etcètera, que són els recursos que tenim, i aquest és una mica doncs, el ritme de una mica el nivell que estem d'afluència turística, que estem al voltant doncs, d'unes 100.000 persones, que és el que ens movem. No? A partir d'aquí, doncs, bueno, des de la regidoria de turisme, doncs, fan tot un seguit d'activitats de promoció i un dels dèficits que tenim és que tenim una campanya turística molt curta, de fet, unes 3 setmanes d'agost, i que tenim doncs, un punt feble, que és la falta de pernoctacions. Fixeu-vos que quan parlàvem que hi havia un hotel i dos pensions, l'hotel és el Canà Platja i les dues pensions, una també és el Canà Platja i l'altra és el Canà. Per tant, a les cases no hi havia res. No? I llavors és com us plantegem això. No? Teníem aquest edifici, que era el convent dels Josepets, que era una ordre de Tortosa en la qual venien aquí a passar vacances, que ja va ser, posteriorment va passar a ser titularitat municipal i estava doncs, en un estat d'abandonament important. El sostre ja amenaçava ruïna i la qual feia necessària l'actuació. No? Llavors va ser quan ja ens van plantejar doncs, això, no? De la possibilitat de reconvertir-ho en un alberg i, per tant, utilitzar aquest element patrimonial que doncs, al Canà i a les cases, doncs, la veritat, tampoc anem sobrats d'elements patrimonials i també donar-li un ús de dinamització doncs, de la nostra economia. No? Una mica, al plantejar-nos això, la idea quina era? Doncs, ens permetia aconseguir una sèrie de fites o com augmentar l'oferta turística en pernoctacions, crear també doncs, llocs de treball, mirar doncs, també de desestacionalitzar aquesta oferta, crear també doncs, en l'alberg doncs, una tipologia d'establiment que no teníem i per tant complementàvem el que havia i en definitiva doncs, ajudàvem a augmentar el nombre de pernoctacions i de doncs, diversificar la nostra oferta. No? Aquesta era una mica la idea. I llavors, bàsicament, us centràvem a tres grans col·lectius, que serien les famílies i els particulars, en segon lloc, per ajudar a desestacionalitzar els grups escolars i després també a col·lectius que serien doncs, associacions esportives, culturals, etcètera, etcètera. Aleshores, este projecte el vam estructurar en tres fases. La primera fase, que va ser doncs, gràcies al que va sortir els fons FEDER, l'eix 4, doncs, va ser sobretot assegurar l'edifici, el qual era actuar per tot l'edifici, el sostre, i també ens va permetre actuar a la primera planta. Ara, en aquest moment, estem en procés de licitació, de fet, ja està adjudicat la segona fase, que seria actuar doncs, a la planta primera i segona, i en la qual ja acabaríem el que seria l'obra, i ens queda pendent la tercera fase, que seria l'equipament, que seria el mobiliari, etc., que això doncs, també aniria tot seguit, i que tant a la segona com a la tercera fase vam aprofitar doncs, les subvencions que hi ha del Pla Únic d'Obrir Serveis per a mirar de trobar el finançament. L'edifici el podeu veure aquí,
a la vostra esquerra està tal com estava abans, i llavors posa una mica com, com s'ha anat actuant, veu com estava abans, com s'ha anat fent diferents obres, i en total doncs, bueno, la inversió total entre les tres fases doncs, se'n va a uns 2,1 milions d'euros, dels quals un 1,3 seria producte doncs, de les subvencions tant del FEDER com del PUOS, i uns 800.000 euros seria el que és aportació municipal. Llavors, aquest equipament doncs està, són en total uns 900 metres, en el qual hi ha la planta semisoterrada que és de 122 metres, i després hi ha tres plantes del voltant d'uns 200 metres, 250 metres cada una. Aleshores, la planta primera i segona és on estan les habitacions, en total hi ha 22 habitacions que són entre 13 i 17 metres, el qual vol dir de que són per a 4 persones, el qual vol dir de que vos permetria 88 places, i això sí que teníem en compte, que havien, fins ara el que teníem entre l'hotel i els hostals, teníem 160 places, 162, doncs mos permetria un augment de una miqueta més del 50%, no? En el qual doncs, seria un augment important del nombre de places que tindríem, i a més situat al nucli de les cases, que era el nucli important que teníem i que no teníem en aquest aspecte cap possibilitat de pernoctació, no? Per tant, des del punt de vista això ens aniria molt bé, i després el que tenim és la planta ja inferior, la planta que és doncs, espais socials, equipament, etcètera, etcètera, no? Aquesta seria una mica doncs, la descripció de l'equipament, i finalment doncs, bé, aquí està els pressupostos, una mica el calendari de l'actuació, i en la qual doncs, bueno, el que ens permet en això és de que nosaltres com a ajuntament no, òbviament no som experts en gestionar aquests tipus d'equipaments, i el que pensem és fer una gestió indirecta, és a dir, que alguna empresa especialitzada gestioni aquest equipament, i llavors el que pretenem bàsicament amb això és per un cantó és doncs, augmentar el que dèiem abans, no? El nombre de places de possibilitats de pernoctació, i dic, passaríem d'un augment doncs, algo superior al 50% del que ja teníem, en la particularitat de que la tipologia és una tipologia diferent a l'oferta que teníem, i que a més ens ajuda, estaria situada a les cases que no en tenim, i que ens ajudaria a desestacionalitzar l'oferta, no? Després, un segon aspecte que tenim és que això volem també que ens ajudi a crear producte, no? És a dir, tenim plantejat que en el concurs d'adjudicació, òbviament, doncs, hi ha una oferta econòmica, però el que pensem és que vagi lligat a crear producte al voltant doncs, dels recursos que tenim, que ens ajudin doncs, des d'activitats que puguen haver. Parlàvem d'idees, doncs, per exemple, de lligar-ho als nostres recursos paisatgístics, de la flor de l'atzar, la subhasta del peix, etcètera, etcètera, i per tant volíem és que qui gestiona així doncs, també ens ajudi a crear aquest producte, i per tant anar una mica més enllà de l'oferta que teníem, no? I finalment això doncs, que contem que crearà 6 directes, 6 llocs de treball, i finalment doncs, també hi hauria aquest impacte econòmic que serien doncs, al voltant, se calcula doncs, que tindríem el primer any unes 5.000 pernoctacions, que aniria augmentant paulatinament, 6.000, 6.700, fins a acabar doncs, bueno, el cinquè any i estacionalitzat al voltant de les 8.000 pernoctacions, no? En el qual doncs, bueno, tindríem un impacte econòmic en aquest aspecte que pel municipi o pel nucli de les cases seria important, no? I bàsicament, aquests són els quatre objectius, no? Una mica que ens havíem plantejat en aquesta actuació. Moltes gràcies, Alfons. Després podem preguntar més coses perquè